Hola, sóc la Júlia Vidal, de l'Escola Badrona de Malgrat, i avui m'agradaria parlar-vos sobre el meu treball de recerca, titulat El diagnòstic d'un càncer infantil. Aquest treball sorgeix de la meva motivació cap a la medicina, amb un interès especial en oncologia. Des d'un principi, jo tenia un objectiu molt clar, que era contribuir a ajudar els nens i les nenes que acaben de rebre un diagnòstic oncològic. Arran d'això, em vaig preguntar de quina manera ho podia fer. I em vaig proposar un objectiu, que va ser crear un compte per a nens i nenes diagnosticats d'un càncer perquè puguin comprendre la complexitat d'aquesta malaltia basant-se en la història d'un lleó de peluix que malalteix d'un càncer i tot el procés de lluita fins a acabar trobant la cura per a aquesta malaltia. I d'aquí neix la valentia dels lleons, que és la part pràctica del meu treball de recerca. Aquest treball està compost per dues parts. Tenim, per una banda, el marc teòric, que consta de quatre seccions, on es desenvolupen certes preguntes i conceptes bàsics sobre la malaltia, que han estat essencials per poder dur a terme la part pràctica d'aquest treball, que també consta de quatre seccions, i en la primera es presenta una sèrie d'associacions, una visita que vaig fer a Sant Joan de Déu, i s'explica també el propòsit d'ajudar i contribuir a la investigació del càncer infantil. Més endavant també apareixen els testimonis d'aquells amb qui he parlat, per tal d'ajustar la història del conte tan properament com sigui possible a les històries reals de persones que han patit un càncer. Per acabar, m'agradaria explicar-vos que la principal metodologia emprada per aconseguir els objectius que em vaig proposar ha estat fer una recerca bibliogràfica. Aquesta informació ha sigut necessària per poder entendre conceptes bàsics d'aquesta malaltia. També ha estat imprescindible, com bé us he dit, escoltar experiències de persones que han viscut un càncer infantil a prop. Concretament, en el treball apareixen 7 històries de pares, mares i inclús pacients que han passat per una malaltia oncològica infantil. I a part d'experiències personals, també s'ha necessitat sentir les veus de professionals sanitaris que es dediquen dia a dia a tractar aquesta malaltia perquè em poguessin explicar tots els tipus de teràpies psico-oncològiques que fan servir. Com haureu pogut veure, en aquest treball s'ha abordat el càncer infantil des de diverses perspectives i l'objectiu ha estat contribuir a la comprensió i el suport necessaris per a famílies i personal sanitari en aquesta lluita contra el càncer infantil, oferint-los una llum d'esperança i fortalesa en temps difícils. Moltes gràcies!